et dius? Claudio. Es podrien posar més parades de bus urbà? No, una pregunta, vale? Una altra petició és que hi hagi més punts de càrrega per als cotxes elèctrics. Val, ens podríem posar més parades de bus urbà, sí, clar, segur, segur que sí. Però primer, no és l'Ajuntament del Prat qui posa les parades, eh? Això que també que ho sabeu, que hi ha una cosa que és l'àrea metropolitana, que l'Ajuntament també en forma part, i dintre de l'àrea metropolitana TMB, que suposo que us sona el nom, que és Transports Metropolitans de Barcelona, que és qui acaba decidint. Però al final, si hi ha moltes més parades, vol dir que l'autobús para més cops. I si para molts més cops, deixa de ser tan eficient. I el transport públic el que necessita és que sigui eficient. Jo necessito que si utilitzo el transport públic pugui trigar el mínim de temps possible per no tenir que anar en cotxe, per anar a algun lloc. I a les parades, igual que us deia, de que es pot anar a peu a molts llocs, doncs també es pot anar a una parada propera, encara que no hi hagi aquella, i així concentrem les parades, igual que concentrem els contenidors i concentrem en un espai concret, l'autobús és més eficient, perquè ha de parar menys, va més ràpid, necessita menys torns també de passar, vol dir que necessita menys autobusos que facin aquella línia, això l'abarateix, és molt més barat, i això permet que hi hagi transport públic. Perquè vosaltres penseu que aquesta empresa que es diu TMB o Transports Metropolitans o el transport públic, vosaltres, el metro, tot, què penseu, que qui ho fa guanya diners, perd, què diríeu? Direu que és un negoci el transport públic? Va. Jo crec que no, sol és per ajudar les persones. Correcte. El transport públic és el que es diu deficitari, o sigui, el transport públic perd diners. No és un negoci. Si fos un negoci hi hauria molts més privats que ho farien. No és un negoci. Llavors els ajuntaments, l'àrea metropolitana, les administracions posen diners per això, perquè el que volem és, primer perquè és un servei, tu si no tens capacitat per tenir un cotxe, doncs has de tenir a la teva disposició un transport públic, però segon, perquè el que volem és que utilitzis el transport públic i no utilitzis el cotxe, per la pregunta que em fèieu abans de la contaminació també, no? Per tant, les parades de bus s'intenta racionalitzar on estan per tenir aquest equilibri. I dels endolls, més punts de càrrega de cotxes elèctrics, sí. Però el que és trist és que hi ha pocs cotxes elèctrics al Prat, eh? Molts poquets, cada cop hi ha algun més, però molts poquets. Els aparcaments de Prat Espais, que són aquests que hi ha subterranis, a Plaça Blanes, a l'Avinguda, a Remolac, tots aquests que segurament en coneixeu algun, allà ja hi ha endolls, i si algú té un cotxe elèctric i ho demana, doncs se li col·loca l'endoll i pot carregar allà el cotxe. Això ja està, al carrer no n'hi ha, ara encara hi ha a Mas Blau, encara no hi ha altres llocs, però al final el cotxe elèctric on hi ha d'haver punts de càrrega és allà on el guardes per la nit o allà on vas a treballar, o als dos llocs, no? Allà on vas a treballar durant el dia, on et desplaces amb el cotxe per poder-lo carregar. Per tant, han d'haver més cotxes elèctrics, més aparcaments de cotxes elèctrics, sí, més endolls, sí, però a mida també de que vagin havent més cotxes que ho necessitin, perquè ara per ara el que es compra un cotxe elèctric ja sap que té un punt de càrrega, per exemple, si és a l'Ajuntament és així. Ara també han d'haver ajudes, i el que us deia abans del vehicle elèctric compartit, això existirà, això, dintre de molt poquet, eh? No passaran anys, dintre de molt poquet ho veureu, que hi haurà uns 15 cotxes elèctrics que seran de l'Ajuntament i que tu, amb el sistema que s'acabi determinant, amb una targeta o el que sigui, podràs anar a agafar-lo al cotxe, agafar-lo 3 hores, 4, el que necessitis, i tornar-ho. I no t'hauràs de preocupar de carregar, perquè ja també hi haurà un carregador de cotxes elèctrics. Però sí, a mesura que anem desenvolupant el pla de mobilitat, hi haurà més endolls al carrer, també, de cotxes elèctrics. Ja hi ha patinets, eh? Sabeu que hi ha carregadors de patinets? Al camí de la platja hi ha carregadors de patinets, per exemple. Bueno, ja van a venir. Perquè hi ha tanta zona blava, com es pot solucionar el tema de l'aparcament? No hi ha tanta zona blava. No hi ha tanta. Quantes places d'aparcament creieu que pot haver al Prat? Bueno, ja us ho dic, perquè és una xifra real. 10.000. 10.000. Són 65.000 habitants. Hi ha 10.000 places d'aparcament lliure, eh? Lliure al carrer.
Després hi ha pàrquings i pàrquings privats, pàrquings públics, però al carrer poden aparcar 10.000 cotxes dintre la ciutat. D'aquestes 10.000, menys de 500 són zona blava. Menys de 500. Si feu la proporció, pues és un, què, un 5%, no? No arriba. Doncs això és el que és la proporció. Per tant, moltes no, no hi ha moltes. N'hi ha, sí, n'hi ha perquè es necessiten. La zona blava necessites perquè si has d'anar en cotxe a fer alguna gestió per assegurances i has d'anar a fer compres i vas a la circulació, doncs amb la zona blava trobes aparcament, i això els comerciants ho volen perquè diuen que, i és així, venen més perquè la gent pot anar i troba aparcament per aparcar si vols anar amb cotxe. I han d'haver, per exemple, el CAP. Si has d'anar a l'ambulatori, doncs vas amb una persona que l'has d'acompanyar, arribes i no hi ha lloc per aparcar i l'has de deixar, o han d'anar dues persones, una altra persona més que l'acompanyi, perquè si és una persona gran, i t'has d'anar a aparcar i després tornar. D'aquesta manera poses un euro i estàs una hora allà. I això també permet que les persones que necessiten el cotxe per anar a treballar, perquè viuen en un polígon, perquè treballen en un polígon, que no poden anar amb transport públic o el que sigui, per la nit, quan tornen a treballar, a les 8, troben lloc per aparcar, perquè si no sempre hi haurien cotxes que hi ha gent que els deixa allà i no els mou. Llavors la zona blava facilita això. I com es pot solucionar el tema de l'aparcament? Hi ha una solució molt senzilla, que no hi hagi tants cotxes. Aquesta és la principal que hem d'aconseguir. Vosaltres ja sou una generació diferent i podeu arribar a pensar si necessiteu cotxe o no quan sigueu grans. I podeu pensar el que costa un cotxe, comprar-lo, l'assegurança, l'impost de circulació, canviar els pneumàtics, canviar l'oli, portar-lo al taller quan s'espatlla. Si veieu tot el que costa pels dies que necessiteu fer-lo servir, igual surt més a compte utilitzar cotxe compartit, que ja tindreu quan sigueu grans, llogar un cotxe per anar de vacances, per exemple, o entendre que no tenim necessitat de tenir un cotxe, segurament, cadascú de nosaltres, cada persona, perquè hi ha moltes famílies, no us faré la pregunta, però hi ha moltes famílies que té un cotxe al pare, un cotxe a la mare, el fill es treu el carnet, es compra un altre cotxe, igual no fa falta tants, no?, de cotxes, i això és una reflexió conjunta. Llavors es solventarà la qüestió de l'aparcament quan ens qüestionem si realment necessitem un cotxe. Però això encara us queda una mica per fer aquesta reflexió fins que tingueu 18. L'assegurança, no ho pensant, l'impost, no ho pensant, de circular, si necessitareu tenir un cotxe o només utilitzar-lo quan realment el necessiteu.